Port Aventura ha començat la construcció d'una nova atracció, una muntanya russa de llarg recorregut que estarà situada al costat del Dragon Khan. Segons ha pogut saber Catalunya Ràdio, aquesta atracció començarà a funcionar a l'estiu del 2012. Salou, Sílvia Bosch. La nova atracció serà una muntanya russa molt alta, una de les més altes d'Europa, i a més tindrà una velocitat màxima de 135 km per hora, velocitat que ja agafa l'altra muntanya russa del parc, el Furious Baco. L'atracció la construirà l'empresa suïssa Bolliger Mabillard, que estan especialitzats en la construcció d'atraccions per parcs temàtics. La nova atracció ja s'està construint i per això el Dragon Khan roman fora de servei, però per saber-ne més detalls haurem d'esperar fins aquest divendres, que hi haurà l'acte de la posada de la primera pedra. A l'acte hi assistirà el president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, que farà els honors de col·locar aquesta primera pedra de la que serà, segons fonts properes a Port Aventura, la nova icona del parc. Sílvia Bosch, Catalunya Ràdio, Salou.